Endavant. Ja. Doncs d'aquest carnaval espero que la gent disfruti molt, que tota la gent que ha treballat tant per poder fer les carrosses s'ho passi bé, estic contenta que el temps hi acompanyi i que tothom gaudeixi d'una hora i mitja de diversió i s'oblidi de tot l'altre. Molt bé. Molt bona tarda, Centelles! Avui aquí hi haurà un espectacle increïble, però no parlo de l'Ajuntament, no. Carmeta! Carmeta! Vete más bien, vete para acá. Vete para acá. Vente a mamá. Bé, aquest fa un altre tipus d'espectacle. Nosaltres avui farem un espectacle inoblidable, emocionant, meravellós, apostoflat. Benvinguts al Circ de Folai. Bé, seguim. Un espectacle que no heu vist mai i que probablement no es torni a repetir. Tan sols esperem que després d'això no es caigui. I ara és un dels moments més esperats de tots. És el nostre numerus acròstic i és un número molt peculiar. Perquè va tindre...
Ha arribat el vostre rei. No és Borbó, ni tampoc és el Cabró. No és polític, ni tampoc és un científic. No ve de l'Ajuntament, perquè té una mica d'enteniment. No hi ha més voltes. És el rei del Carnestoltes. Què voleu de mi? Gresca? Xerinola? Tenim contenta la titola? Demaneu qualsevol desig aquesta nit, abans d'anar-vos a dormir, perquè tot us serà concedit. Què us penseu, que no us conec? Jo no vinc de l'Orient, però aquí tinc un bon confident. Sabeu qui és, doncs? Pues penseu molt malament. Allà esteu tots fixats, però no entrarem en detalls, perquè després tot se sap. Aneu per feina, prepareu l'eina i que comenci el major espectacle del món, el Carnaval de Centelles 2014! Siempre el corazón, sin temer jamás al frío o al calor, el circo daba siempre su función, siempre viajar, siempre cambiar, otro país, otra ciudad, es magistral, sensacional. Somos felices al conseguir a un niño hacer reír. Alguna vez contigo siempre
fin de mes. Este es mi sitio, esta es mi gente, somos obreros, la clase preferente. Por eso, hermano proletario, con orgullo yo te canto esta canción. Somos la revolución, su enemigo es el patrón. Sí señor, somos la revolución, viva la revolución.
festa, avui cantem amb afany, que els polítics es disfressen massa dies en un any. Ells darrere de la màscara ens prenen per caps i grans, són artistes de la farsa i la mentida constant. Tonight's gonna be a good night.